¿vale? Bueno, necessitem calentar, com sempre, un poquet. Movem muscles i al mateix temps que moveu muscles, moveu també l'esquena, ¿vale? Les escàpules. Vale, anem en les muñeques. Igual, movem ahí. A un costat, a l'altre. I en els dits, en les mans, obrim, tanquem, obrim, tanquem. Ahí. Molt bé. Vale. El cap a un costat, a l'altre. I girem, a un costat i a l'altre també, suau, penseu que, bueno, pues estem començant, així que suavet. Vale. Cames, flexiono, estiro, flexiono, estiro. I acompanyo en un braç cap a dalt i estirem també el lateral. Ahí. Vale, me deixo caure, sí? Deixo caure l'esquena cap a baix, les mans, cames, que no estiguen estirades. I torno a dalt, desplaiem, pugem i baixem, molt bé, torno a baixar, baixo, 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 i pujo, molt bé, a la propera ens quedem a baix i fem un xicotet balanceo cap a un costat, cap a l'altre, solteu ahí les lumbars. A part de balanceo de braços, és també l'esquena, ¿vale? Acompanye el moviment. Molt bé. I vaig pujant cap a dalt, vaig pujant, pujo, pujo, pujo. Molt bé. Vale, juntem cames i puntetes. Ahí, puntetes. Vale, una zancada, una passa i baixo però molt suavet, ¿vale? Molt suavet, xicotets cops cap a baix i cap a dalt. Manteniu l'esquena estirada. Vale, canvio. L'altra cama igual, xicotets cops, molt bé. No és necessari baixar fins a baix del tot, simplement estem preparant el cos, ¿vale? Molt bé. Cadera, obrim, ahí. Cap a fora, pugi ginoll, fins a dalt i cap al costat. Molt bé. Vale, canvio. L'altra cama igual, obrim cap al costat. Vale, i mourem cadera en cercles. Ai, vale, en cercles en la cadera. Cambio de dirección, muevo, cambio de dirección.
Vale, perfecte, xiques. Agarrarem la banda elàstica. Més o menys una obertura en els braços, forma de V, de baixa, ahí, i anirem cap atrás i ahí, vale, desplayet. Estireu la banda el que faci falta. Quan passeu cap atrás, manteniu els braços, si podeu, estirats. I moviment els muscles, sí? Vale, chicas, me quedo a brazos mirando al techo y estiro un poquet la goma. Moviments xicotets, fluids. Ahí, estiro, manteniu braços estirats. Molt bé, i des d'ahí tornem cap avant, braços davant i cap atrás, banda cap atrás. Banda cap avant, passe per dalt pel cap i respireu. Molt bé, manteniu-se estirades, obriu pit i moviment només de braços, vale? Perfecte, me quedo a dalt i tornem a estirar. Estiro, xicotets cops. Molt bé, perfecte, baixo. Molt bé. Continuem igual, simplement l'agarrem una miqueta més junteta, més prop els braços, vale? I obrirem també la banda per damunt del pit, braços cap atrás. Molt bé. Braços cap atrás, apoyo la banda damunt del pit, que no se veu mal. I suposo que notareu o hauríeu de notar l'esquena. L'esquena a la part alta, sí? Molt bé, me quedo ahí al mig estiro, sense que la banda estigui per damunt del pit, vale? Braços un poquet cap avant i estiro. Aguanteu. Ai, relaxo. Molt bé. Vale, repetim. Ai, obrim. Ja sabeu que quan més estirant està la goma, pues més treballeu, que trobeu que és massa pes, que és massa, pues agarreu l'agarre una miqueta més gran, no passa res. Solteu una mica de banda i no se notarà tant. Vale, me quedaré ahí davant, estireu, braços, aguanto ahí, aguanto, xiques, muscles cap a baix, que no vagin cap a les orelles. Molt bé. Ai, solto, relaxo. També depèn, ja sabeu, de la duresa de la banda. Cada una teniu una banda diferent, ja ho sé. Vale, xafarem en els dos peus per el mig de la banda i obrim un poquet ampliar els vostres muscles, més o menys. Vale, baixarem a sentadilla i al mateix temps bíceps, vale? Ahí. Baixo i molt bé. Ahí. Culetes cap atrás, vale? I força en els braços. Molt bé. Bé. Vale, descanso. El agarre de les mans penseu que cap avant, sí? Ha d'estar cap avant.
Vale, igual per ara cap atrás i tríceps. Baixarem igual asentamos, pero anem ahí, estiro, brazos detrás e intento que la mirada mire un poquet en diagonal cap avant per no baixar l'esquena, per no baixar el cap. Molt bé. I treballem braços, tríceps, cames, culete, tota la vegada. Vale, relaxo. Si voleu agarrar més pes, més estirant la goma, ¿vale? Ja depèn de cada una. Si vos arriba, claro, també, que de vegades són curtetes. Vale, obrim un poquet més cames perquè hi hagi més tensió també, un poquet, i baixo i arriba. Vale, baixo i ahí. Força. Vale, xiques, un descanset i anirem cap atrás, sí? Vale, preparades? Baixo i mans cap atrás, molt bé. Ai, mans cap atrás. Exhaleu con tota força. Vinga, xiques, dos més. Apa, relaxo, molt bé. Vale, estirem un poquit el tríceps, ahí. Cambio, l'altre estiro un poquet també. Molt bé, perfecte. Vale, l'aixecarem per una punta, sí? L'aixequem ahí, per una punta. I el mateix, depèn de quan més cap a baix, més força, més autoestima de la goma, més pressió. Quan més cap a dalt, menys, ¿vale? I colze flexionat en tot moment i braç cap a dalt. Colze flexionat, no sé si ho veu bé. Ahí, no s'estire el braç del tot, ¿vale? A lo bestia, a lo recte. Ahí. Inhalo y exhalo. Molt bé. Cap a dalt. Muy bien. Força ahí, xiques. Canviarem de costat. Canviarem la banda igual, la tornem a posar en terra, però ara cap a l'altre costat, xafem i la mà contrària, a on acabi la banda, agarro i cap a dalt. Molt bé. Inhaleu i exhalo, quan feu la força, apreteu centro, apreteu panxeta. Molt bé. Molt bé. Vale, perfecte. L'aixequem ara, però per el mig, en els dos peus.
cames obertes en l'àrea de les vostres caderes i crugem, vale? Crugem la banda elàstica i colzes cap a dalt. Ahí. Inhalo i exhalo colzes, direcció a les orelles i arriba. Molt bé. Pujo. Vale, chiques, me quedo a dalt, estirant, me quedo ahí. Aguanto, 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 estireu esquena cap a dalt, que no vos guanye. I baixo, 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 relaxo. Uau, molt bé. Vale, per un costat ho repetim. Ja fem ahí, per un costadet, en els dos peus, perquè no s'escape. I si podeu agarreu una miqueta més tensa que antes, vale? Molt bé, doncs vinga, preparades, a dalt. Inhalo. I ahí. Torno la mà baix i pujo cap a dalt. Molt bé. Esta segona se nota més, que sí? Va, dos últimes. Una i dos. Bien, canviem de costat. Vinga, preparades a arribar. Inhalo i a dalt. Força. Moveu, si podeu, només braç, vale? Que vos faci moure l'esquena, però per un costat només. Vale, relaxem. Mentre mos preparem per aixafar per el mig i cruzar la banda. El agarre millor cap a dins, els punyos cap a dins, vale? Molt bé, orelles s'apropen als colzes, arriba. Molt bé. Inhalo i exhalo cap a dalt. Flexioneu un poquet els ginolls, vale? Si us apure un poquet la lumbar. Me quedo a dalt, xiques, me quedo. Aguanteu-me un poquet ahí, estiro, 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 estiro. Au, solto. Vale, solteu la goma. Estirem ahí un muscle. Estiro l'altre. I soltem braços, movent cap avant i cap atrás, cap avant i cap atrás. Molt bé. I soltem un poquet el cap, també. Barbilla a baix i cap atrás, cap avant i cap atrás. Vale, moveu ahí al costat també. Molt bé. Vale, un peu, passem ahí i agarrem les dues puntes de la banda en una mà, la que vulgueu, i passe per davant, vale? Un poquet d'equilibri i ahí. Manteniu, si podeu,
la maqueta perquè no se'n vagi junt en la cama i sigui la cama la que molt bé. A un costat i l'altre i obriu tot el que pugueu, cada vegada més. Vale, relaxo. Que estiguem estirant, vale? La banda, d'aquesta forma notareu més treball. Perfecte. Igual, però cap avant i cap atrás. Ahí. Cama, cap avant, cap atrás. I estireu. Vale. Vale, cambien de cama, xiques. Igual. Apoyeu este costat o a este, on millor us vagi, la mà no més queda possible. I anem cap al costat. Apa, equilibri. Fantàstic, va, i queda al mig i nos queda cap avant i cap atrás, avant i detrás, molt bé. Moveu cama així, l'esquena que no vagi cap avant i cap atrás, que se quede quieta i només la cama. Ahí, perfecte, xiques. Ai, descanso. Mentre movem una, l'altra pobra fa força, l'altra cama. Va, repetirem estos en la banda un poquit més estirada, que sí. Pues vinga, acaba el costat obrim i passe per davant. I si nos apura molt l'equilibri, doncs ens avantem a una cadira, una taula, el que tingueu a mà, a la paret. Vinga, va, dos últimes. Una i dos. Relaxo. Molt bé, xiques. Vinga, cap avant i cap atrás. Avant i detrás. Manteniu el torso i l'esquena estirada, sensació de créixer sempre, vale? No se me acurruqueu. Vale, vea, canvio de cama. I la cama no s'aguanta un pelín flexionat el ginoll, que tampoc estigui estirat. Vinga, va, pues cap a fora. I ahí. Cap a fora. Molt bé. Vale. Paro. Mos queda cama cap atrás, treballem culete, sí? Vinga, cap avant i cap atrás, sí, estirades, estirades, estirades. Vale, perfecte. Buscarem la colxoneta. Vale, ens posarem
Soltem un moment la goma, ens posem a la punta de la colxoneta. Inhalarem i a l'exhalar estirem l'esquena cap a baix, baixo, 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 baixo. I torno a dalt, exhalant. Molt bé, una més, inhalo i exhalo, baixo per el centre. Molt bé, torno a pujar a dalt, exhalant. Molt bé. Obrim un poquet més cames, un poquet més amplària de la colchoneta, més o menys. Torno a baix, baixo, baixo, baixo. I me quedo ahí. Moveu a un costat i a l'altre, suau. A un costat i a l'altre. I baixem caminant per la colchoneta. Baixo. Vale, mos quedem en posició de planxa. Si no me puc aguantar ahí, apoyo els ginolls, no passa res. Apoyant els ginolls, com pugueu. Vale? Ginolls en terra, estiro detrás, me sento damunt dels talons. Tornem a la planxa, vinga, posició, mans un poquet davant dels muscles, clavo dins dels peus i vale, ens col·loquem ahí. Vale, i alçarem la cama dreta, xiques, alço un poquet en terra i canvio, alço l'altra cama i canvio, alço l'altre peu. Cambio i ginolls en terra, torno detrás a sentar-me, estirem les lumbars. Molt bé. Una més, com no? Seguim. Anem davant a posició planxa. Arriba. I un peu cap a fora i torna al mig i l'altre, uno i uno a fora i torne, obrim cap a fora i mantenim posició planxa si podeu. No m'arquegeu les lumbars, preferisco que me pugeu el cul cap a dalt. Vale, ginolls en terra. Flexiono, estireu ahí, xiques, molt bé. Molt bé. Vale, mos sentarem. Ara endavant, vam fer una miqueta de rebosí, passem pels peus, per el mig, més o menys, les cames o estirades del tot, o si voleu un poquet flexionades, també quan feu una millor la força, potser us va millor. Vale, anirem cap atrás, mos quedem ahí més o menys, esquena cap a la meitat i estiro un polze, flexionar cap atrás i l'altre, un polze i l'altre i mos quedem quietes, vale? Colze que estigui raset al cos. Molta força, cap atrás, colze. Vale, relaxo, endavant. Els dos a la vegada, vale? Tirem un poquet cap atrás, apretem panxeta i els dos a la vegada.
Així la banda té que estar forta, té que estar estirant, perquè si no se la vingueu cap atrás, tindreu força, no hi haurà prou resistència. Vale, relaxo, torno l'esquena davant, relaxo les mans si ho necessiteu. I si podeu anar, agarrem-la de més per avant, vale? Igual, tiro cap atrás i una i l'altra. Un braç i l'altre. Un braç i l'altre. I'm a scrub, but you still love me, love me. I'm a scrub, but you still love me, love me. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. Xiques, mos quedem ahí i anem les dos, va, les dos cap atrás. Ai, braços només i aguanteu. Ai, relaxo. Podeu flexionar una miqueta més, flexioneu ahí. Molt bé. Les que necessiteu el rulo, si el teniu a mà, suposo que sí, per posar-ho a la lumbar, ¿vale? Seguim igual, banda per els dos peus, cames més flexionades, apoyem de talons, ¿vale? I baixarem a baix, pam, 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 a posar l'esquena en terra, inhalo, exhalo, pujo, força de centre, i creixem ahí, d'esquena, torna a baix, esquena redoneta, pelvis, retroversió, i ahí, inhalo, força, pujo i baixo, cada una al vostre ritme. Apreto el centro, per favor. Apreto el pelvis. Molt bé, i a la propera mos quedarem a dalt, sentades, i l'agarrem una miqueta més cap atrás i anem fins al mig i estiro, braç a un costat, torno davant i l'altre. El agarre va millor que davant, però vamos, com ho veu, I fem força en la mà cap atrás, el braç, ja sabeu, estirat però no del tot. Alineeu el puño per el pugueu, força cap a un costat, torna davant, i ahí. Inhalo, exhalo com més cap atrás. Vale, xiques, tornem a baix, baixo, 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 i relax. Igual, cames flexionades, nos agarrem de les puntes de la banda i arriba, pujo, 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 i estiro ahí, inhalo, exhalo, baixo, esquena redoneta, poquet a poquet, vale, inhalo, vale, pujo, baixo, vinga, xiques, dos més, baixo, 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 i pujo una, i la que mos quede va, tornem fins a baix, esquena a terra, i a dalt, molt bé, estirem cap a un costat i esquena, baix i cap atrás, un costat i l'altre, noteu l'abdominal,
força en el braç, claro. Ai, molt bé, el que pugueu, Vale, xiques, anem en els dos braços a la vegada, obrim, y me quedo ahí, aguanto. Simplement aguanto, obriu braços, tot el que pugueu. I relaxo, molt bé, xiques, molt bé. Vale, tal com esteu ahí, estireu bé la banda, vale? I moveu els peus, punta taló, feu força. Quan més estirar, més notareu aquest moviment del peu. Vale, i ara solteu un poquet la banda i cap a fora. Obriu força en les cames, en els peus. És un moviment molt curtet. Força. Té que estar la banda molt estirant, vale? Vale, tornem a moure els dos a la vegada. Estireu i punta, taló, punta, taló. Lo que pugueu, força. Punta, taló. Vale, soltem una miqueta de lastre i obrim ahí en els peus, força, cap als costats i torno al mig. Molt bé, xiques, relaxo. Baixarem a baix. Ai. Vale, mos col·loquem la banda per damunt de la panxeta, més o menys, i en les mateixes mans, pam, cacem la banda i braços estirats en terra. Anem a pujar el pont i penseu que les mans s'han de quedar en terra, vale? Fem força, cap a dalt, inhaleu i a l'exhalar pujo, força en la cadera, el que us doni la banda. Molt bé, torno a baixar. Inhalo i exhalo, pujo, que no s'escape, que no s'alcen les mans en terra. I baixo. Moviment, feu-lo des de la pelvis. Intenteu que no s'obrisquen els genolls, força també les cames, cap avant. I baixo. I pujo, faig força. Molt bé, mos quedarem a dalt, xicotets. Rebots, esplantegeu en la panxeta, en la cadera, la banda elàstica. Molt bé, i baixo culete en terra, flexioneu cames. Molt bé. Relax, a un costat i a l'altre. Seguirem fent el pont, però ara passarem la banda per els ginolls, vale? Si està planet, millor, no fa mal. Cames, pues un poquet juntes, colzes en terra sempre, vale? Que no s'alcen. I pugem al pont, banda ben estirada, pujo, estireu les mans i exhalo, baixo. Molt bé, inhalo, pujo, estireu ahí, apreteu culetes, baixo. Una més, arriba. Molt bé. Baixem.
I a la propera mos quedem a dalt, obrim i tanquem cames, obrim i tanquem cames, força ahí contra la banda, els ginolls. Boletes arriba, el que pugueu. Molt bé. Xiques, baixo, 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 baixo. Flexiono cames. Molt bé, a un costat i l'altre. Relax. I vale, soltem un moment la banda. Cames flexionades, braços per detrás, estirats, inhalarem i al exhalar estiro cames a 45 graus, braços cap avant i flexió del cap, ¿vale? Torno detrás, inhalo y exhalo, apreto centro y ahí torno detrás, inhalo, exhalo, muy bien. Flexiono, torno y la última me quedo, movem ahí brazos, inhalo, exhalo y descanso. Molt bé. Ara la banda elàstica la doblem per la meitat i una altra vegada, doblem 2 vegades, ¿vale? Que quede ahí más o menos. Me la passem per detrás de les cames, ahí. Y lo mateix, desde ahí estiro i braços se'n van cap a baix, estiro cames a 45, alço el cap i torno, inhalo, exhalo, ahí, vale, baixo, baix, molt bé. A la propera mos quedem movent braços, i relaxo. Vale, no la passarem per el cap, ahí, i seguim a baix, cames flexionades, inhalem i al exhalar, pugem, ahí apreteu sol pèlvic, panceta, i no us ha de fer mal el coll, ¿vale? Perquè quan aguantem una banda elàstica me quedo a dalt, fem reboto, i respireu, vale, baixo, descanso. Igual, seguim exactament igual, vale, arriba, quan més estirant estarà més fàcil, inhala baix, exhala, pujo, concentreu-se en el vostre abdominal, estireu-lo i contraeu-lo.
descanso, baixo el cap, molt bé, apoyem un peu damunt d'un ginoll i seguim agarrant-la per el cap, però esta vegada en les dues mans, ¿vale? En les dues a la vegada, i tirarem contra el peu, direcció al ginoll i torno a baix, ¿vale? Direcció al peu, al ginoll i baixo. Molt bé. Al peu, al ginoll i baixo. 1, 2 i a baix. 1, 2 i baixo. 1, 2, baixo. Vale, farem 3. 3 al peu. 1, 2, 3 i 3 al ginoll. 1, 2 i 3. Vale, baixo i 3 més. 1, 2, 3. Canvio. 1, 2, 3 i baixo, relaxo. Canviarem de cama. Relaxeu també els braços, que estan ahí una mica en tensió. I seguim igual, ¿vale? Direcció al peu, al ginoll i baixo. Al peu, al ginoll, baixo. 1, 2 i avall. I inhalo baix, exhalo, exhalo. Torna baix, inhalo, exhalo, exhalo. Concentreu-se en el vostre abdominal, com està currant. Vale, anirem a 3 cops. 1, 2, 3 al peu i 1, 2, 3 direcció al ginoll. Torna baix i 3 més, va. 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Baixo, baixo cames, relaxo. Molt bé. Mos llevem la goma del cap i la donem per la meitat, sí? Molt bé. Vale. Flexiono, estiro cames, les dos a la vegada, i braços, i flexió del coll. Ahí, pego un salto, i ahí. Salto, estiro braços i cames, salto, mans baix, estiro cames. ¿A dónde pega un salto para que la banda pase? Relaxo, xiquets. Si vos apureu en el cap, la cervical, pues el baixeu, no passa res. Igual notareu l'abdominal, segur. Si ho podeu aguantar, doncs perfecte, però si no, no passa res, com pugueu. I me'n queda una, l'hem de fer per lo menos 5, no? 5 o 6. Vinga, preparades? Respireu-me, vale? Inhaleu i exhaleu quan feu l'estirament. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. I 24, descanso. Molt bé, xiques, si no, ja un costat i a l'altre, molt suau. Molt suau. Passem a la banda per un peu i una cama estirada a baix, l'altra estirada cap a dalt. Estireu-la. Molt bé.
porteu la punta del peu cap a vosaltres i l'obrirem cap a fora, obrim cap a fora. Si vais en terra bé i si no també, el que vull que noteu és que estireu la cama per la part de dins. Perfecte. Canviem, passem l'altre peu, una cama llarga en terra, l'altra estirada, apropeu la punta del peu que vagi cap a baix i cap a vosaltres. Notareu que estira molt més si feu la punta, si poseu el peu en flex, sí? Fantàstic, va, cap a fora, obriu, estireu la part interior del costat de la cama. Molt bé. Vale, mos sentem, mos ajudem a pujar, agarrar-nos de la banda. Vale, un taló damunt del ginoll, l'altre peu, el de baix, si pot estar paral·lelo al ginoll, doncs bé, que no, doncs com pugueu. Si ahí vos estires, se quedeu ahí, que no, vaig un poquet més cap avant en les mans, sí? Camino cap avant. Estireu ahí caderes, la part un poc del cul. Hem de canviar de cama, xiques. Igual, ara una passe baix, l'altra dalt, taló al ginoll i l'altre que estiguen a la mateixa línia, sí? El mateix, si ahí ja esteu estirant, se quedeu, si és que ja en teniu prou, i si no, un poquet més cap avant, un poquet més cap avant. Relaxeu el cap també. Molt bé. Vale. Cruceu cames normal, que estigueu còmodes, ara sí. Vale, braços, allargo cap avant, cap avant, cap avant. Esquena, redoneta. I pugem a dalt, direcció al techo. Sensació de veure els amos de terra. Vale, anem detrás, cruzo les mans, traiem dit. Ai, molt bé. Vale, perfecte. Tirem una cama cap atrás, l'altra se queda davant, sí? I anirem cap a la cama que està cap atrás. Estireu ahí. I anirem a l'altre costat també, va. Apoyo la mà en terra i més que tombamos cap allà, heu de traure el costat cap a fora, sí? Ahí. Molt bé, mos tirem un poquet cap atrás i estirem ahí el quàdriceps, si podeu. Canviem de cama, torna a cruzar esta i és l'altra la que va ahí cap atrás, molt bé. Vinga, primer, cap a la que hem doblat, cap atrás, pues ahí estireu. Un segonet. Canviem, apoyem en terra, a l'altre costat. Traeu el costat com si volguereu arribar cap allà, sí? Fantàstic, ens apoyem
per detrás, anem cap atrás, tirem ahí la cuixa. Molt bé. Vale, mos posem de genolls, de costat, i vale, ahí. Cames un poquet obertes, vale? Mans en terra i alçarem culete cap a dalt, cadena. Flexioneu cames, estireu braços, esquena. I flexiono, estiro una cama i l'altra. Me quedo en aquesta posició i movem, vale? Que toqueu taló en terra, perfecte, que no, també perfecte. Cada una la vostra flexibilitat. Vale, cames flexionades, camino, cap atrás, les mans, camino, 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 i mos posem de peu. Uau, molt bé. Vale, solteu un poquet braços, solteu un poquet cames, i arremaire. Ja sabeu que jo sempre acabo igual, o quasi sempre. Inhalem. Que us doni benestar esta respiració. Una més. Va, i una altra, l'última. Que bé, xiques. Moltíssimes gràcies per estar un dia més ahí. Gràcies.